Comencem amb la música. Clar, algú podria pensar que la música de Strauss és lletja, perquè us he dit l'estètica de l'horror. No, la música de Strauss no és lletja. És més, hi ha molts moments d'Electra en els quals l'orquestra té una força enorme i d'un gran lirisme, que se t'emporten absolutament. Ara bé, en molts moments d'Electra, Strauss juga amb una cosa que se'n diu la atonalitat. Què és la tonalitat? La tonalitat consisteix... La tonalitat la va inventar Wagner, això per començar. Wagner amb el Tristany i Isolde, hi ha un moment del duo d'amor del Tristany i Isolde en què compon cada frase que diu en Tristany i Isolde a partir d'un to diferent. És a dir, les regles de la música tradicional, a l'Europa tradicional, vosaltres ho heu sentit, tal partitura està escrita en re menor. Això vol dir que a partir del re menor hi ha unes regles que et marquen una mica com quins marges té la composició aquella. Tu pots fer una combinació de notes i no en pots fer una altra perquè si no és dissonant. Sona estrany. Però Wagner, en el Tristany i Isolde, hi ha un moment que considera que vol traslladar la idea que Tristany i Isolde, el seu amor, està tan més enllà d'aquest món que és d'un altre món. I per tant que no està sotmès a les regles d'aquest món. I fa això, es carrega les regles de la tonalitat. I cada frase que canten està feta sobre un to diferent. Què genera això? No és que generi lletxó, el que genera és una certa sensació com d'incertesa, com de si estiguessis trepitjant arenes movents en el públic. A mi, jo us he portat una cosa que vaig fer servir, però clar, som molts i aquí no veureu res, però bé, els primers ho veureu. M'agrada comparar-ho com si vosaltres llegíssiu un text, que el podeu llegir i entendre perfectament, però que la lletra va canviant constantment. No el veieu, oi, de molt enllà? Una mica. O sigui, això diu, aquest és un text, i fins aquí hi ha un tipus de lletra, de treball pensat, i això és un altre tipus de lletra, només per posar un exemple, un altre tipus de lletra, i mostrar d'una manera gràfica un altre tipus de lletra als espectadors de Badòpera, en un programa que jo feia en aquells moments, en fi, als espectadors de Badòpera, el possible paral·lelisme que hi ha entre escriure un text canviant contínuament el tipus de lletra que s'està fent servir i compondre un fragment de música canviant contínuament el to musical a partir del qual està escrit. La impressió sonora que busca Wagner en Tristany, això era per explicar Tristany i Isolde, Wagner, en el segon acte de Tristany i Isolde, vol ser semblant a la impressió visual que els causa a vostès veure un text com aquest. Tu pots llegir el text, tu sents perfectament la música. Això no està mal escrit, està correctament escrit, però et genera una sensació d'incertesa estranya que vagi canviant el tipus de lletra constantment. Doncs el que fa Wagner en el Tristany i Isolde i el que recull Strauss en alguns moments d'Electra és això. Buscar aquesta incertesa en el públic, aquesta inquietud, que moltes vegades encara afavoreix, per això ho fa, la sensació d'angoixa en el públic, canviant la tonalitat de la música. Per tant, en alguns moments hi ha notes que ens despisten una mica i ens fa aquesta cosa com d'onírica una mica, com de confusió, per dir-ho d'alguna manera. Aquest és un dels recursos que fa servir. Un altre, el més important, un dels més importants segurament, el tractament de l'orquestra. L'orquestra és enorme, és embolcalladora al màxim, és agressiva en molts moments, en molts moments són com ganivetades. I què implica això? Home, implica que les veus que s'enfronten a aquesta orquestra, primer de tot han de ser enormes. Han de ser enormes de volum, de mida. Per què? Doncs perquè han de salvar una orquestra de més de 100 músics. Tenen a davant, a l'afossat, una barrera sonora enorme. Això vol dir que les veus que canten Electra, normalment, com és el cas, són veus spinto o dramàtiques. Hi ha gent que fa la distinció i hi ha gent que no. Spingere en italià vol dir empènyer. I les veus d'aquest tipus tan grosses, tant sopranos com tenors spinto, se'ls hi posa aquest qualificatiu perquè en moltes ocasions sembla que la veu l'estiguin empenyent en contra de l'orquestra. No hi ha cap concessió
a la filigrana vocal. No hi ha cap concessió a la subtilitat. És tot a fora, tot potència, tot lluita de veu i orquestra. Això, tota l'estona, ens va portant en una situació, en una tensió bestial. Les veus, naturalment, com us dic, han de ser veus potents. Aquí, en el Liceu, jo no l'he sentit encara, l'escoltaré el 19, em sembla que hi ha, que serà el dia que vindré jo. Hi ha una de les sopranos que passen en aquests moments per ser una de les representacions més acurades, més bones del que és l'Electra en aquests moments, que és l'Erlitius. L'Evelyn Erlitius, hi ha també la Waltraud Meyer, que fa de Clitemnestra. La Waltraud Meyer és una mezzo-soprano que ha cantat en moltes ocasions també de soprano spinto. Ella mateixa ha fet, aquí la vam sentir al Liceu amb una Sieglinde, per exemple, de Wagner, o la vam sentir, o ha fet Isolde, per exemple, del Tristany Isolde. Aquí farà la mare d'Electra, que és un paper molt greu i que tinc moltes ganes de veure com el resol. En fi, són veus que sempre són molt exigents, però concretament el paper d'Electra és un paper d'una dificultat enorme. Per molts motius. Primer, perquè és extenuant. Electra, des del minut 1, està en escena, fins a l'últim. Tota l'estona, veu, potència, orquestra i un drama carregadíssim. Com us dic, no hi ha algun potser sí, però pràcticament no hi ha moments de laxitud. Tota l'estona és la força, tota l'estona. Per tant, volum, tensió dramàtica, extenuant, i després l'amplitud de la veu. L'extensió del paper d'Electra va del sol 2 al do 5. Això són bastant més de 2 octaves senceres. Vol dir que té greus molt greus durant una bona estona del seu paper, i el do 5, és molt estrany que una soprano spinto i un tenor spinto hagin de fer el do agut, el famós do de pit en els homes i el do agut en el cas de les dones. Per què? Perquè quan un té una veu tan grossa, aquesta veu costa molt de tirar amunt. Si un és una soprano lleugera, que té una veueta petita però molt àgil, és molt fàcil que se'n vagi als aguts. No pesa aquella veu, és un altre tipus d'òpera. Si un té una veu de soprano lírica, la veu pesa més, és més potent, es pot enfrontar a orquestres una mica més denses. Però una veu de soprano spinto, i més encara dramàtica, com és el cas d'Electra, és com un bloc de marbre. Un bloc de marbre, tirar-lo amunt, costa molt. Per tant, els aguts més aguts d'una veu spinto, sigui soprano o sigui tenor, normalment no toquen el do agut. Normalment poden anar amb un sí, mig to menys. Electra té en diversos moments de l'obra 2. En molts moments 6. És a dir, és un paper molt exigent per la soprano. La música és absolutament abassegadora. És tota l'estona potència d'orquestra, tota l'estona, i és embolcalladora. Per això et costa no entrar en l'obra, perquè t'hi arrossega. És així, és el que pretenia i és el que aconsegueix. I després hi ha el text de Hofmannsthal, que evidentment també busca aquesta tensió. No? Les expressions, o sigui, això, no? Les expressions que veureu en els subtítols són dures, són lletges. Ets pitjor que un cuc que surt de no sé què. O sigui, tot està orientat al trasbals del públic, absolutament tot.